Soc grafista. Ordenar les idees d'altra gent sobre paper, bàsicament. Sí que hi ha altres mitjans que també treballem, com són els crèdits per pel·lícules o el disseny per internet. Però bàsicament treballem sobre paper. Tenia 11 anys, 12 anys, i era un gran lector de còmics. Vaig comprar un Víbora d'aquella època i hi havia un article de l'Only You que, dintre d'una secció que tenia ahir, que es deia Come Comics, que parlava del boom del disseny a Barcelona, no? I parlava del disseny gràfic i sortia il·lustrat amb un cartell i la coberta d'un disc, que no recordo de qui és. Els meus pares van arribar al cap de setmana i els hi vaig dir, ja sé que vull ser de gran, vull ser dissenyador gràfic, i no sabien què era això. I em diuen, i què és això? Dic, dissenyar portades de discos i pòsters. Jo, sobretot, quan estudiava, em vaig aficionar a grups com els Pixies, per les portades de Vaughan Oliver, o el Sonic Youth, bueno, la que tinc més present és el Derry, que és del Mike Kelly, o els Designer Republic amb Boteker, no? Trobo que la gràfica, sobretot de les cobertes dels discos, és molt el reflex d'una època, no? Fa 6-7 anys vaig fer una editorial que es diu Cru, que han sortit 22 llibres. I és clar, aquesta va néixer perquè veia que tenia amics de la meva edat que tenien peces publicades en catàlegs col·lectius però no monografies, no? I es va fer per això, doncs, perquè apareixessin aquestes monografies, però per no ser venudes, sinó que es fa tota la producció i es dona a l'artista, i ell fa la distribució que vol, que sempre és regalada. Sempre un mateix format, que és DIN-A5, 21x15, encara que n'han sortit que fan 84x60, però que plegat queda 21x15, per tant, no es traeix la idea, i a una sola tinta. També hi ha alguna excepció, que és a dos. L'artista fa el que vol, no hi ha cap censura, no hi ha cap límit de pàgines, l'únic límit és el 21x15 i la tinta, i allà hi posa el que vol. L'últim que ha sortit té 264 pàgines, crec, i el més petit, doncs, és un cartell. Encara que hi ha vegades un que estic preparant que serà un cru, que és El Mundo Según Antonio Ortega, que no hi haurà cap obra, tots són textos. O sigui, ell ho entén això com una peça, doncs, fantàstic. I ja va arribar un moment de que tu et venien a buscar perquè els hi editessis un llibre. Tu, si és un artista que tens un mínim d'afinitat tant visual com intel·lectual, doncs llum verda. És una mica una simbiosi, no? O sigui, jo dono el meu punt de vista sobre com pot ser i ell dona el seu i ho acabem ajustant per quedar tots contents. Trobo que hi ha dues maneres de representar-ho, no? Una, que la publicació sigui que funcioni com a arxiu, o el cas en què la publicació és una part més de l'exposició, és un complement de l'exposició, no? El primer cas és l'encàrrec de la institució, que és el que li interessa a ell també dir hem fet això, i el segon cas és cru. Deficitari des del punt de vista econòmic. És com si comparem la música amb el futbol, i l'art és el balonmano. Tothom consumeix música, tothom. En canvi, l'art té un públic, però que no és un públic de masses. Però això no vol dir que no existeixi, no? No m'agrada el sobredisseny. O sigui, tampoc m'interessa el disseny de tendència, no? M'estimo més que sigui escèptic i que perdurin el temps, no? Quan vegis una cosa al cap de 10 anys, doncs no caigui la cara de vergonya. Jo dic, com vaig poder fer això, no? També l'artista, doncs, es sent molt més a gust que realment el protagonisme el tingui la seva obra, no el disseny.